Doncs bona tarda, em sembla que tots els que hi ha a la tarda han vingut al matí, per tant no cal gaire presentació, però bueno, estem en el cicle de sessions formatives de temes de transició energètica de les Terres de l'Ebre, que l'hem ubicat aquí a Benissanet, gràcies a l'alcaldessa i també al president del Consell Comarcal, que hi ha hagut de marxar, Francesc Barbero, també, per les facilitats. I bueno, ho organitzem juntament amb l'Associació Catalana de Municipis, de la Fundació Municipalista d'Impuls al Territori, la FEMA, i juntament amb l'Associació ARCA. Llavors, doncs, aquesta sessió que ens toca ara és la tercera, en fem 5. Demà us convido també els que vingueu perquè tenim una sessió de temes de transició energètica en comunitats de regants, i posteriorment hi ha la cinquena sessió que va del tema del rol de la ciutadania en les comunitats energètiques. Res, ara és aquesta tercera sessió, que parlarem de les comunitats energètiques mixtes, que si al matí hem parlat del paper dels ajuntaments amb les comunitats energètiques i amb la transició energètica, doncs amb aquesta taula el que veurem és altres formes de compartir energia, que no només és entre l'administració pública i la ciutadania, sinó intervenint també altres sectors com el sector terciari, el sector industrial, no? I veurem doncs les compatibilitats que això genera i les oportunitats. En primer lloc intervendrà en Jaume Lloses. El Jaume Lloses és el director, el gerent i secretari de la Cambra Comerç de Reus. En Jaume Lloses ens farà una mica de contextualització de les comunitats energètiques mixtes, de quins són els aspectes principals a tenir en compte, i després ens explicarà algun cas d'èxit que també estan impulsant des de la Cambra de Comerç. I després doncs intervendrà el Francesc Minguell, que ja el coneixeu, que és el director i gerent de la Cambra de Tortosa, la Cambra de Comerç de Tortosa, i directament ens explicarà doncs les iniciatives que estan impulsant, que hi ha la Cambra d'Ebre d'Energia, que és una molt interessant experiència que estan portant a terme. I en l'últim lloc tinc l'Héctor Loriente. L'Héctor és el responsable de l'OTC Logístic, Green Deal. És una oficina com la que també estem des de l'ACMA, FEMIT i des d'ARCA. És una oficina de transformació comunitària que han rebut uns fons del Ministeri, de l'IDAE, per ajudar a impulsar aquesta transició energètica i aquestes comunitats energètiques, però ells sobretot centrant-se en comunitats energètiques mixtes on intervé doncs el factor terciari i industrial. Però res, ja no enrotllo més i comencem amb en Jaume Lloses. Jaume, tot teu. Molt bé, moltes gràcies a tots i moltes gràcies per comptar amb la Cambra de Comerç de Reus. Bé, la meva intervenció, veureu que anirem fent diversos punts, temes de contextualització, temes de reforçament, que sobretot per donar peu a que els models de comunitats energètiques són models viables i que es poden tirar endavant. El perquè de les cambres, volem ser uns actors principals o un agent més en la dinamització i l'impuls del que és la transició energètica. En primer lloc, com sabeu, les cambres de comerç són corporacions de dret públic, no som administració pública. Nosaltres per llei ens devem als interessos generals de les empreses, per tant el nostre target i el nostre gruix amb el que ens sentim i ens relacionem habitualment són les empreses, però també les administracions públiques, sobretot les administracions públiques locals. Per tant, el nostre focus és poder créixer en aquest mapa relacional, en aquests àmbits, tant a nivell del que són les administracions com amb les empreses. I al final, el que és el model de les comunitats energètiques ens interpel·la tots plegats, ens interpel·la les empreses, ens interpel·la les administracions locals amb temes doncs, el que és la descarbonització, tot el tema de la descentralització de la producció, la democratització, és a dir, qui pugui accedir tothom. Avui parlàvem de veïns, no tothom té un sostre o una teulada ben orientada, per tant, el fet de les comunitats energètiques el que permet és que independentment de si la meva propietat o el meu immoble doncs pot ser susceptible d'una instal·lació fotovoltaica, doncs en les comunitats energètiques, en tant que jo hi pugui intervenir com a soci, doncs poder també beneficiar-me de tot el que es desprèn de la producció a través d'aquest sistema. I això que a vegades es coneix amb les 3Ds, i a mi m'agrada afegir-ne una quarta, que és
la diversificació, i és perquè avui també n'hem parlat, parlàvem del preu de l'energia, al final les empreses i també les administracions públiques hem de parlar, hem de tenir una visió estratègica, i aquesta visió estratègica al final hem de veure, dius, tot i que ara els preus puguin ser els que siguin i després de forma efectiva veiem com es traslladen o no, aquests cicles es poden repetir i al final el que hem de tenir és un pla de mitigació d'aquests riscos, perquè si tornen a aparèixer ens agafi preparats. Segur que com vam tenir el tema la pujada en preus de l'energia, moltes empreses que havien fet inversions en fotovoltaiques, quan anàvem a parlar amb ells, doncs la seva preocupació hi era, però no era la mateixa amb d'altres que no havien fet absolutament res. Per tant, o aquest camí el fem i l'hem de fer, al final la història se'ns pot tornar a repetir, i si hem de tenir en compte que la demanda ha de créixer, doncs evidentment ha de ser un camí que ens hem de veure interpel·lats a fer. Vale? Tot el tema de la gestió de les comunitats energètiques també ho hem de veure com un altre element. És una font de dades brutal, o sigui, com podeu veure a través de la Generalitat, avui dia els portals de dades obertes són brutals. El que ens permeten és tota una sèrie d'interaccions en la gestió de totes aquestes metadades, en tota aquesta informació, que el que ens permetran és prendre una millor decisió en el que és en el curt termini, en el mig i en el llarg. Les comunitats energètiques bàsicament abarquen tres grans àmbits. Quan ens plantegem un projecte d'aquests, dic, bueno, què haig de fer aquí? No? Doncs, hosti, haig de veure com faig la promoció d'això, com ho duré a terme, i un cop ho tinc implementat, què em passarà? És a dir, escolta'm, això té una vida útil, hi ha d'haver una gestió, i al final doncs, comencem com sempre, no? Amb l'inici, doncs, això s'ha de constituir, hi ha d'haver unes regles de joc, uns estatuts, un acte, s'ha de veure com es farà, a través de quines vies de finançament, subvencions que avui dia l'accés de liquiditat que hi ha, vull dir, és palpable, hi ha subvencions o convocatòries a nivell europeu, a nivell de l'AIGE, a nivell d'organismes autònoms, a nivell de la Generalitat, tenim aquí mateix en el territori els fons de transició nuclear, per tant, hi ha tota una sèrie de passos doncs, que s'han de fer, i en el cas de les comunitats energètiques locals, doncs a més, com que intervé una administració pública que a més és una administració que és garant d'uns recursos, d'uns interessos, d'una ciutadania a la que ha de retre comptes, doncs ha de seguir uns passos. Vale? Per tant, en tot això hi ha d'haver un coneixement que jo en dic coneixement jurídic de tot plegat, no? És a dir, saber el que tenim entre mans, què és possible, què no és possible fer. A més, quan això ho hem de posar en marxa, hem de fer una instal·lació, no? Hem de veure doncs, quines cobertes són òptimes, on ho farem, hem de veure si en el cas de les administracions hem de fer processos de licitació o no, s'han de signar uns contractes, tot això s'ha d'acabar executant, s'ha de legalitzar, i a més en les comunitats hi ha d'haver uns socis, i aquests socis, evidentment, hi ha d'haver una activitat de promoció, una activitat de difusió, de posar un coneixement, que vegin quins avantatges o beneficis tenen de pertànyer a aquest nodes de producció que tenen un benefici per a una col·lectivitat. Vale? I evidentment aquí aquests socis han de veure doncs, com es farà el repartiment, quines comercialitzadores hi poden haver, com es farà tot aquest tema d'autoconsum, les compensacions que puguin tenir en les seves factures. Per tant, hem de tenir també un coneixement regulatori. Vale? Coneixement tècnic d'aquestes instal·lacions, com s'han de fer, en quins haurem d'entendre, d'acord? Després hem de fer una gestió, dius, tot això com ho farem? És a dir, com us deia, tot això genera una sèrie de dades, és bo que aquesta instal·lació es pugui monitoritzar, és una instal·lació que s'ha de mantenir, allò que dèiem aquest matí de l'ànim de lucre que fem amb els excedents, home, aquesta instal·lació té una vida útil, doncs amb aquests excedents segurament haurem de fer una reinversió a llarg termini. Doncs, bueno, doncs aquests excedents també han de servir per poder fer aquesta reinversió a llarg termini. Vale? Amb tot això també hem de tenir en compte, escolta, hem de cobrir uns riscos, s'ha d'assegurar, no s'ha d'assegurar, i al final aquest usuari el que vol és veure amb ell què li està passant, quin benefici té. Escolta, vol tenir dades. Avui dia la ciutadania, les empreses volen tenir coneixement del que els hi està passant. Per tant, necessiten saber doncs,
doncs, a través d'una plataforma, a través de l'operativa que sigui, com quins beneficis reals estan obtenint de tot plegat. Vale? I a més, com s'ha de fer aquesta gestió de l'autoconsum, que dèiem, parlàvem avui de flexibilitat, de temes de dinamisme. Per tant, hi ha d'haver un coneixement tecnològic que ens permeti aquesta gestió energètica d'aquestes instal·lacions. Vale? I també una gestió econòmica o financera, és a dir, aquí s'han de cobrar unes quotes, hi ha unes despeses, hi ha uns proveïdors amb els que ens hem d'entendre i hem de pagar, hi ha d'haver un control de tresoreria, hi ha d'haver uns socis, que aquests socis han de tenir una assistència en els òrgans de govern en els que participen, bueno, tots aquests elements, per tant hi ha d'haver aquest control econòmic i financer. I avui sentíem a parlar de casos concrets, no? I de casos d'èxit o de coses, projectes que es volen tirar endavant. Parlàvem de casos aïllats, no? Un ajuntament, una cooperativa. Si tenim una visió més àmplia, al final hi arreguem tot això, potser també podem parlar de projectes en xarxa. És a dir, hem de pensar que hi ha uns elements exposts, que és tot aquests temes de manteniment, que si al final totes aquestes unitats al millor treballen en xarxa, el que podem ser és ser més eficients a l'hora de dur a terme aquests elements i fins i tot poder-ho escalar. Per tant, el que us deia abans, us parlava d'aquests quatre elements de coneixement, són importantíssims en totes les fases, en la promoció, en l'operació, en el desenvolupament. És important que tinguem aquest coneixement jurídic, regulatori, tecnològic i de control econòmic, perquè al final les administracions, estem parlant de recursos privats, de retre comptes, estem parlant de que tenim unes obligacions, aquestes obligacions són de transparència, de seguretat, de no incórrer en riscos i a més també de generar confiança. Si a tot aquest ecosistema no hi és i necessitem totes aquestes quatre elements de coneixement, és difícil que aquests processos puguin tirar endavant. I les cambres de comerç en tot això hi estem jugant aquest paper. Vull dir, tenim en el cas de la Cambra de Reus un departament energètic que el que fa és donar assessorament a empreses però també a administracions locals que volen fer projectes d'aquesta tipologia. Vale? I d'aquí que els ajuntaments i les comunitats energètiques locals tinguin aquest paper important, no em repetiré en coses que ja s'han dit avui, vale? Temes de personalitat jurídica, dels associats que poden ser múltiples, les ubicacions de les instal·lacions que també poden ser diverses i la tipologia de municipis. Com es fa això, un model que la Cambra estem implementant? És això, la comunitat energètica al centre, vale? On hi ha uns panells fotovoltaics que són titularitat i propietat de la comunitat energètica. Vale? Aquí parlàvem aquest matí amb el Joan Pons de quins són els elements que poden permetre aquesta cessió de cobertes. Hem de pensar que són béns de domini públic, que no poden estar afectes a interessos privats. Per tant, doncs, ell ens ha explicat molt bé diverses fórmules que hi havia, vale? Com intervé l'Ajuntament, quina relació han de tenir els socis amb la comunitat energètica, a través del que pot ser diversos mecanismes, eh? Quota d'admissió, després una quota de manteniment que ho permeti fer, i tot això s'ha de finançar. I s'ha de finançar, hi ha hagut convocatòries com les de l'IDAE, ja us dic, en els mercats hi ha liquiditat, hi ha convocatòries, per tant no ens ha de fer por això. Hem de pensar a futur, hem de pensar en el que us deia abans, en el tema de diversificar, i aquí a més en el territori tenim els fons de transició nuclear. És una oportunitat excel·lent per tal de ser pioners i tenir aquest avantatge competitiu, perquè aquests municipis que ja tenim elements que ens poden fer forts, doncs amb l'ajuda d'aquests fons afiançar i accelerar més aquests projectes que ens podem estar plantejant. Casos d'èxit, aquest tema que us dèiem de les comunitats energètiques locals a nivell de cambres, ja n'hi ha una funcionant. Una funcionant, quan dic una funcionant vull dir un usuari que es connecta a una plataforma que sap quins beneficis té. Això ens ha passat a Navarra amb el company d'allà, José Andrés, on s'han constituït dues comunitats energètiques, com veieu, en poblets molt similars als del nostre territori. No estem parlant de grans municipis. I estem parlant d'una comunitat energètica que dona servei a tots els municipis i que, per tant, aquí el que estem fent és que cada municipi és una comunitat energètica local descentralitzada, per tant té la seva pròpia singularitat, però sí que comparteixen elements comuns
perquè tot això, el que us deia abans, els temes de l'eficiència en la posterior gestió de tot plegat sigui possible. I a Reus, per exemple, tenim el tema del polígon Agro-Reus, aquí l'Hèctor us en parlarà després, per tant no hi vull entrar. La Cambra de Comerç de Reus també està ara mateix amb diversos projectes, un amb Pratdip, un altre de manera molt incipient amb Gandesa, i després amb una empresa de Constantí que junt amb altres cinc estan mirant de tirar endavant una comunitat energètica empresarial, doncs els estem ajudant en la validació de tots i cada un d'aquests passos, el que us deia abans, aquells quatre elements de coneixement que són importants tenir controlat per tal de tenir seguretat, confiança, transparència i no cometre errors que facin que la implantació d'aquests projectes s'allarguin molt més amb el temps del que pertoca. Això també ho hem de dir, no és un procés ràpid, és a dir, no és un avui per demà, però vull dir, tenim tots els elements de cara per tirar-lo endavant. Vale? Res més, moltes gràcies. Gràcies, Jaume. Doncs Francesc, quan vulguis. Sí, mentre preparem la presentació, primer que res us volia saludar a tots, no us conec a tots, però sí que us vull donar les gràcies per invertir este valuós temps en vindre un divendres després de dinar i escoltar-nos aquí els tècnics que estem aquí. Sobretot també enhorabona i felicitar l'organització, a l'ACM, el seu secretari, el senyor Sergi Penedès, la Marta, que ha estat molt insistent i organitzat molt bé aquesta jornada, ja fa més de 15 dies que estem interactuant. Moltes gràcies, Marta, gràcies. Adrià, a tots els tècnics que ho han fet possible, de l'ACM, de l'ARCA, també, com no, a la alcaldessa de Benissanet, Núria, per acollir-nos, i havia vingut molt poques vegades a aquest poble, així sempre de passada, la veritat és que moltes gràcies. També ens acompanya l'alcaldessa del Baix Ebre, d'Aldover, Rosalia, alcaldessa de Guat, que l'he conegut avui, que estan també en un projecte que val molt la pena. Està el president dels instal·ladors del Montsià, Joaquim, que han vingut. També hi ha presidents d'altres comunitats de regants, Marc Gastorac, del director del Copate, i tots els seus companys de les oficines OTES. Me deixo gent perquè no us conec a tots, però també ens acompanyen els tècnics que treballen amb Jaume i amb mi, Joaquim Escoda i Bet. També moltes gràcies per acompanyar-nos. I bé, a part de saludar, explicaré alguna cosa també, no us preocupeu. Bueno, la veritat és que Jaume m'ha explicat molt bé i també este matí Joan. Jaume, en Francesc, diuen que no te senten bé. I m'ho fiquen molt més fàcil perquè la part, diguéssim, ja una mica de gestió, de funcionament, de tema administratiu, jurídic, ho han explicat molt bé ells i jo no seria capaç de fer-ho també. Jo abans d'explicar el nostre cas és un cas que, tal com comentava Jaume, el 2021 vaig conèixer José Andrés de la Càmera de Navarra, este que ha fet les dues comunitats energètiques que comentava Jaume, que estan funcionant, i la veritat és que em va vendre tan bé que només pensant en les conseqüències socials que tindrien aquests projectes vam tirar endavant sense potser mesurar les traves administratives que ens estem trobant. I potser és una mica el que explicaré, perquè nosaltres hem tirat endavant una comunitat energètica, hem creat una associació i ens hem trobat, i tenim moltes expectatives de fer-ho molt bé, però ens estem trobant en moltes traves que han sortit aquest matí i que tots coneixeu i que crec que és bo que ho sapiguéssim. I a vegades té que haver sempre un primer que s'arrisque i que vagi una mica obrint camí. Quan nosaltres vam començar, les normatives eren molt diferents, el tema dels 2.000 metres no eren 500, el tema de les comercialitzadores, que ara n'hi ha molta facilitat per a poder continuar la mateixa comercialitzadora, no hi era. Bueno, la veritat és que vam començar el 2021, vam preparar el projecte en una empresa d'enginyeria basca que ja tenia experiència, és el que havia, era l'enginyeria que va fer les dues de Navarra, i a part ja n'havia fet altres a Bilbao i a Sant Sebastià, també amb molt d'èxit, a Baracaldo. Nosaltres vam anar a un congrés i vam anar a visitar aquesta comunitat energètica, funciona molt bé, va costar, però els veïns estan contents. I per tant, al febrer del 2022 vam presentar el nostre projecte, que ara us presentarem, en 14 municipis que havien fet la manifestació d'interès, havien acceptat
els estatuts de pertenença a l'associació, a la comunitat energètica local, i per tant vam presentar aquest projecte a IDAE, quarta convocatòria, DC implementa, i encara estem esperant la resolució ara, que no me l'han donat, cosa que anteriorment els mateixos models fets per la mateixa enginyeria havien tret la màxima puntuació. Per tant, teníem moltes expectatives i no ha sigut així. Però bueno, és igual, no hi ha problema, hem de continuar. I per tant, el que hem fet ha sigut reformular aquest projecte i tal com ho fem els empresaris, sense subvenció. El que s'ha de fer sense subvenció i té que ser autofinanciable, i després tot el que pugui arribar després, benvingut sigui. Per tant, abans de presentar-ho, evidentment m'agradaria comentar una mica la situació que ens trobem ara en el terme este que en comentàvem este matí de transició. Transició passar d'un costat a l'altre i que es pot fer més o menys de pressa. I què està passant? Pues que ara en aquests moments tenim moltes dades. No? Això una mica els economistes a vegades fan l'exemple este de la curva o de la campana de Gartner, no? que degut als avanços tecnològics que van molt per davant nostre se creen una sobredimensió de les expectatives, tothom s'anima, tothom arriba, això s'ha de fer. Si a més sumem que el preu de la llum fa 2 anys era caríssim, doncs unes expectatives molt altes, se van crear moltes empreses instal·ladores que ara en aquests moments tenen que fer regulació d'empleo perquè és que no hi ha prou feina, perquè després en la situació que estem ara ha caigut. Després d'este pico, no? d'estes expectatives sobredimensionades, pues, ha passat pues, que, degut al preu de la llum, però que comentàvem este matí, ha hagut una desil·lusió, ha hagut una caiguda així una mica cap a l'abisme, i, bueno, i ara el que hem d'esperar és entrar en la rampa de consolidació i entrar a la meseta que ens porti cap a la productivitat. Tot això és qüestió de temps, i la veritat és que estic molt content de vindre avui en aquesta jornada, perquè tots els que estem aquí parlem de lo mateix. Nosaltres quan vam començar fa 3 o 4 anys, una mica quan anàvem a parlar segons en qui, ningú ens entenia. Però això de la comunitat energètica com és? Ui, quin lío, és que això no sortirà bé. Vols dir que ens compraran les accions? Vols dir que això funcionarà? Vols dir que l'Ajuntament podrà cedir? Clar, ens trobàvem una mica que no sabíem a on acudir. Però mal que també en aquell moment, a través del Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, de Marca i els tècnics que tenen el Consell Comarcal, ens van donar un cop de mà perquè animaven els ajuntaments a que entressin a la comunitat energètica. Per tant, una mica el que vull dir és que jo crec que hem obert ara, comença a haver un camí que jo crec que tots dependrem fent camí junts, i aquí ens hem de ficar d'acord les diferents administracions, entre el tema normatiu, ajuntaments, els seus secretaris i interventors, la inversió privada té que continuar, tal com diem abans, per tema de sostenibilitat, els empresaris tots volen per almenys un tant per cent important fer energia renovable, perquè a més ho necessiten per als seus processos d'estratègia de negoci. Després és molt important que aquí no ha sortit, i nosaltres fa unes 3 setmanes ens vam reunir en els CAPs d'Endesa, la distribuïdora que al final ens té a tots una mica condicionats, va vindre a la Cambra de Comerç, ho vam invitar i va vindre tot l'equip de Barcelona, el Jordi Agustí García, que és el director d'operacions d'Endesa, acompanyat d'Àngel Ròdenas, que era la persona responsable de tots els processos d'Endesa, acompanyaven gent del territori, gent de la província de Tarragona, i bueno, hi vam estar parlant tot el matí, vam presentar el Pla d'Infraestructures de Catalunya i de les Terres de l'Ebre, segons ells no hi ha cap problema, hem de fer les coses bé, hem de parlar amb ells, que tots els projectes els estan estudiant, que tot sortirà bé, però bueno, a més els hem de comprometre. En aquestes reunions també els hem d'invitar, perquè la distribuïdora en aquest cas és cabdal. I bé, una mica, després de dir tot això, us presentem aquest estudi, no és un projecte, és el projecte tècnic que ara s'ha de realitzar, però és un estudi que és el que vam presentar, com us comentava, IDAE. En el seu dia, al febrer del 2023, tal com comentàvem, érem 14 ajuntaments, degut a que... No sé, este és lo... Teòricament, és este, no? Ara sí, jo crec que sí, eh?
pues és cable, és la qüestió del cable, pensem. Ara ja ho entenc, bueno, mentre vaig parlant. Al presentar-lo al febrer del 2022, si no recordo malament, va ser any electoral, el juliol van tindre eleccions, per tant, els 14 ajuntaments que van entrar al projecte, que havien fet la manifestació d'interès i que acceptaven els estatuts de la comunitat energètica local, quan vam començar a iniciar els treballs, van haver les eleccions pel mig, i, per tant, aquí una mica la definició que ja tots sabeu, el que pretén la comunitat energètica local, i aniré ja una mica entrant en el que ens interessa. Dels 14 ajuntaments, pels temes que comentava abans, el canvi de consistoris, doncs van haver, per diferents raons, dels 14 on hem quedat 8, per diferents raons. També és veritat que hi havia municipis molt petits que ens anaven molt bé per a poder presentar el projecte, perquè per repte demogràfic puntuava molt més si teníem municipis de menys de 1.000 habitants, que tenien aquestes necessitats, etc. etc. Però a l'hora de l'habilitat, doncs, alguns d'aquests municipis després tenien les cobertes compromeses i després altres, al canviar el consistori, doncs, els alcaldes o l'equip de govern que va entrar doncs, pensava d'una altra manera. L'objectiu d'aquest projecte, que és el que vull deixar ben clar del principi i és el que tiren endavant les càmeres de comerç, és que nosaltres vam veure des de les càmeres de comerç que els establiments comercials, els de trama urbana, els que estan al centre de les poblacions, les botigues, establiments comercials de serveis, no podran fer mai autoconsum. No tenen la seva pròpia coberta per a poder fer autoconsum. Per tant, el que nosaltres vam desxifrar, i és una mica el que vam agafar de referència a Navarra i totes les càmeres d'Espanya estan ficades, era que l'Ajuntament d'aquell municipi cedia una de les seues cobertes, la que no necessiti en aquell moment, perquè les altres segur que les estarà per a també fer autoconsum, la cedís a la comunitat energètica i, per tant, de l'energia que es genera aquell subministre, fent participacions de 0,5 kW a un preu entre 8 i 12 euros, podien acollir-se els establiments comercials de cada municipi. Llavors, això vam començar a parlar amb les associacions de comerciants i d'empresaris de cada un dels municipis i va semblar molt bona idea i és el que vam anar tirant endavant. Què va passar? Un municipi petit no va voler entrar perquè si no tens suficients establiments comercials i el veïnat, a la millor, el preu que va ara la llum, no ho trobava interessant, llavors aquella energia que no es podia col·locar en participacions la tenia que assumir l'Ajuntament. Si l'Ajuntament no ho necessita perquè ja té les seves altres cobertes, en té que fer l'autoconsum de l'Ajuntament, per tant no es volia arriscar i encara que ho haguéssim pogut vendre a la xarxa, com diu avui el director d'Energètica, i jo crec que trobaríem moltes solucions, la veritat és que molts ajuntaments no van veure clar, els més petits, i sí que s'han quedat els ajuntaments que tenen molt de comerç o empreses de serveis, restauració, professionals liberals, etc., etc., al centre de la ciutat. Els municipis són Tortosa, Amposta, La Sénia, l'Aldea, Sant Jaume d'Enveja, els Montells, Cambredó i Santa Bàrbara. Aquests són els números d'habitants, en total més o menys estem parlant de 75.000 habitants, aquesta comunitat energètica local. D'aquests municipis tenen més d'una teulada que cedeixen a la comunitat energètica local, en total són 16 cobertes. La potència generada en aquests 8 estaríem parlant d'un megabyte, en l'anterior projecte passàvem de 2 en els 14 municipis, i això podria beneficiar a 1.500 participacions de 0,5, podria arribar a beneficiar a 1.500 persones d'aquests 74.000 que estem parlant. No obstant, aquí tots som els habitants i nosaltres ens referim sempre que tenen prioritat, però cada ajuntament podria ser lliure de destinar-ho a qui ell volgués, però nosaltres sempre pensem en el que és empresa, establiment comercial. Per tant, 1.500 establiments comercials, si tinguessin prou en 0,5, que és molt poc, la idea seria doncs, que n'agafessin 3 o 4 participacions cada municipi en aquest preu que us comentava, anessin agafant aquestes participacions.
Bé, este és un exemple de, no vos ho ficaré tot per no cansar ningú, però per exemple este és el projecte de Tortosa, que cedeix tres taulades, una que està a Ferreries al camp de futbol, que és la coberta de la tribuna de l'estadi Josep Otero, l'altra que està és l'edifici del centre d'aigua que allí també a Ferreries, i l'altre és l'entrada a Tortosa a la zona del temple. En estos tres abarquem pues, tot el municipi de Tortosa, tots els veïns que es vulguen estar. Llavors aquí està el supòsit este, que és la línia de baix, que això és el que hauria que pagar un ajuntament, en este cas, Tortosa, en aquesta energia que es genera. Si es col·loquen totes les participacions, l'Ajuntament no li costa un duro, l'únic que ha fet ha sigut cedir la taulada. Si només se col·loquen el 25%, l'Ajuntament hauria que pagar 1.000 euros cada mes, si no serien 2.000, en funció de les participacions. Això ens ho demanaven tots els ajuntaments, perquè per poder entrar a la comunitat energètica local, a més de fer la manifestació d'interès i aprovar els estatuts, havia un segon acord, que era la de cessió de la coberta, que és la que jo preguntava este matí al Joan Pons, si era necessari exposició pública o no. Alguns ajuntaments ho han cedit sense exposició pública segons la normativa local, i altres ajuntaments han tingut que ficar, han volgut, per fer-ho millor, per fer-ho tot ben fet i cobrir-se al màxim, en exposició pública. I l'altre acord era el d'autoconsum, que és este. En cas de que no hagin demanda per part dels establiments comercials, quin seria la quantitat de participacions que m'hauria de quedar i quin cost tindria. Llavors això doncs, ho han fet, s'ha estudiat en tots els municipis, CGS, que és la certificadora, ha anat a inspeccionar ja totes les cobertes per a poder fer l'estudi final, i la veritat és que ara doncs, ha anat avançant en tot el tema dels acords. Ja hi ha 5 ajuntaments que tenim els 3 acords necessaris i per tant ja es podria començar a fer el projecte tècnic per anar instal·lant, i falten 3 ajuntaments que mos aporten l'acord de cessió de coberta. Per exemple, la Xènia ho ha ficat a l'exposició pública, i l'acord d'autoconsum, que són aquestes xifres que us comentava abans, que és el que ells tindrien que dir, però bueno, a mi m'interessa que si no es col·loquen, doncs millor i m'ho quedo jo. O no, a mi no em va bé pagar aquesta xifra perquè nosaltres ja tenim coberta el nostre pressupost, i per tant intenteu col·locar-les totes, i a la sessió i a l'acord d'autoconsum ficaríem acord zero. No? Aquí van anem passant, l'aldea té també 3 cobertes, en aquest cas ja tenim els 3 acords de l'aldea, en Sant Jaume d'Enveja també tenim els 3 acords, els Montells és una MD de Sant Jaume d'Enveja, i aquí teniu la potència que genera cada una. Els Montells se podrien fer la segona línia 99 participacions de 0,5, si agafen 2 participacions, però això es convertís en 50 veïns. Llavors anem dividint per 0,5. La MD de Cambredó, Santa Bàrbara són 2 cobertes, podríem arribar a generar 295 participacions. La setmana passada, bueno, a finals d'aquest mes, se va constituir la junta directiva, que és la que ha d'anar a demanar el finançament. Aquí anem a demanar el finançament del 100% del pressupost que genera tot aquesta... I després s'ha d'anar en quotes d'entrada a la comunitat energètica local, i en les participacions que anirem venent se va tornant el crèdit, i també esperant que poguéssim entrar en alguna ajuda. La presidència de la comunitat energètica local l'ostent l'alcalde de Tortosa, el senyor Jordi Jordan, la secretaria, el regidor de l'aldea, el senyor Cavaller, de la tesoreria és la Núria Marco, regidora de l'Ajuntament d'Amposta, i després n'hi ha uns vocals que són privats, són empresaris i gent que ha volgut entrar a formar part de la junta directiva de la comunitat energètica local. Després aquí hi ha una sèrie d'exemples una mica de l'estalvi que es podria arribar a considerar en cas de que tal. Estos estudis se tenen que actualitzar perquè van una mica en funció de la llum que s'ha generat en aquell moment, no? I bueno, una mica aquest és el projecte que la Cambra de Comerç de Tortosa està impulsant.
Però aquí havíem preparat algunes conclusions que potser formarien part de la primera part, quan parlàvem una mica de en quina situació ens trobem. Això es va presentar la setmana passada a la Memòria Econòmica de Catalunya 2023. En els últims 5 anys, tota la inversió en nova potència renovable instal·lada a Catalunya ens situa, com podeu veure, en la 12a posició. La número 1 seria Castilla-La Mancha, Andalusia, Extremadura, Aragó. Tenim a Castilla-Lleó, Navarra, Múrcia, Balears, Canàries i venim a Catalunya. Per detrás nostre, La Rioja, País Basc, La Rioja, Galícia, tal. Bueno, això és una mica el que diem este matí, no? Que per lo que sigui, pues, Catalunya ens estem trobant en una sèrie de traves que per a complir l'objectiu del 2030, no sé, l'altre dia calculava que per a complir l'objectiu del 2030, que no arribem de cap manera, no sé si es tindria que fer, a veure si ho tenia per aquí, que ho vaig calcular, per arribar als objectius del 2030, en eòlica se tindria que fer 93 vegades el ritme actual, el que s'està fent ara, i en fotovoltaica 27 vegades el ritme actual per arribar als objectius marcats al 2030. El 2050 potser agafem temps i ens podem d'alguna manera recuperar. Bueno, això és la generació i demanda elèctrica de Catalunya, també, que es va presentar en esta memòria. I bueno, res més, i per part meva espero que poguéssim fer moltes més jornades com esta. Ens hem ofert a la Cambra de Tortosa per a fer-ne una al setembre o a l'octubre, i moltes gràcies per escoltar-me. Moltes gràcies, Francesc. Doncs, Víctor? Vale, a veure si... Sí, un segon. No, el que està mirant la presentació. Sí, aquesta. No. Sí, amb la seva memòria. Sí, amb la seva memòria. A part, he posat gràfics molt grans, saps? Moltes fotos. I... A fer-ho. Bueno, bona tarda. Aguantem desperts. Divendres tarda. Gràcies a tots per aguantar desperts, primer de tot. Com m'han presentat, jo soc lector l'Oriente i he participat també aquest matí, soc d'una altra oficina de transició comunitària i em toca parlar una mica de comunitats energètiques en entorns empresarials. L'índex que havia preparat, molt clàssic, no? Qui som, els objectius que tenim, un cas tipus que estem fent des de l'OTC, alguns tipus de comunitats energètiques mixtes i després com altres casos, no? I el que he volgut és fer-ho justament al revés, no? Per començar ja amb casos més pràctics i per això mantenir l'esperit en alt. No? I és el que arrencaré, d'acord? Anem a l'extrem més llunyà de tots, no? I us... Mercabarna, vale? Que tu, Marta, em vas dir, no, què fas parlant de Mercabarna? Dic, i jo igualment poso Mercabarna. Mercabarna, que és una empresa pública, no? Ja sabeu tots el que és, no? És com un, jo que soc del món de l'energia, jo m'imagino com una nevera amb fruita molt gran, no? Bàsicament és això, amb moltes cobertes, no? I és una empresa pública i diu, bueno, què fem, no? S'ha de fer transició energètica, molt conscienciats, com tots, no? Però ara com ho fem, no? Ara com ho fem? Pues, bueno, la fórmula que fan, i us explico per veure la fórmula, no? Ells han fet fan un concurs amb una sessió a la coberta, i què és el que ha de fer qui es presenta, què farà el que ha guanyat, perquè això és real, eh? Us presento casos reals. El que guanya ha de crear una societat, una societat, una SL. No és un cas de comunitat energètica estricta, que aquest matí amb el company de la Diputació de Tarragona, quan he fet la pregunta, diu comunitat energètica estricta, autoconsum compartit. Cedeixen la coberta de Mercabarna i qui ha guanyat el que fa és crear una SL, que li permeten tenir el 51%, per tant té control, és una empresa del sector energètic la que ha guanyat, però l'altre 49% ha de tenir una participació Mercabarna i una participació a l'Associació d'Empresaris de Mercabarna. L'energia que es produeix es comparteix dintre del propi polígon. D'acord? És una iniciativa interessant, una manera de resoldre-ho. Jo que parlo de comunitats energètiques en sentit estricte, això no és una comunitat energètica, però és un projecte de filosofia de comunitat energètica, com podeu veure, un cas d'èxit. Qui vulgui, doncs, bueno, pot estudiar, hi ha els plecs públics i tenim aquest cas.
anem a apropar-nos una miqueta més, com bé comentava el Jaume, no? També venim a explicar-me una miqueta la comunitat energètica del polígon Agroreus. Aquesta és una comunitat energètica en sentit plenament estricte. Es va presentar un simplementa dels primers, va guanyar, i de què es tracta? Ho explicaré, veureu, també. És una associació. Primer hem parlat d'un SL, que no era comunitat energètica, però un SL, i ara parlem d'una associació. Qui hi ha en aquesta associació? És una associació empresarial d'empreses privades i d'empreses públiques. Per tant, tenim un projecte mix públic o privat, on aquí l'energia que es produeixi es destinarà en el propi polígon i els excedents que es puguin produir els comprarà Reus Energia, que és la comercialitzadora pública de Reus, i es destinaran al municipi. D'acord? En els moments que això és un projecte que ve des del 2020, crec, 2021, no existia encara l'energètica, però una mica la filosofia que heu sentit de l'energètica està aquí darrere. No? Això està en marxa també. Vale. Comunitats mixtes, el que hem parlat abans és sobretot àmbit polígon. El de Reus sí que és cert que amb els excedents els compren mitjançant PPA, van al municipi, aniran a vulnerables, però ara us explico casos molt estrictes de mixtes. Energia del Prat. Aquest és el cas més extrem, més top. A l'última convocatòria del Simplementa va ser és concurrència competitiva, puntuen com si fosses al col·le, no? Fas un examen, no? I aquesta va ser la que va treure millor puntuació. Matrícula d'honor cum laude és l'energia del Prat. Per què? Bueno, perquè aquesta comunitat energètica és una SL sense ànim de lucre, és una fórmula legal, també miro el Joan, permesa, però la més extrema de complexitat, que agrupa ajuntament, ciutadania i empresa. Aquesta ho té tot. ¿Vale? Ho explico com a cas d'exemple, però bueno, s'ha de ser valent, però es pot fer. Això existeix ja, s'implementa i estan en procés d'execució. Per què el poso com a exemple també? Perquè aquí fan fotovoltaica, però aquí també la comunitat energètica anirà a les vivendes de membres de la comunitat energètica i substituirà calderes de gas per aerotèrmia. I això ho farà la comunitat energètica. I també tenen un pla de mobilitat elèctrica. O sigui, és el top, super top. Però que sapiguem que és un cas d'èxit i que segurament estan oberts també a facilitar informació, diguem, perquè tot aquell que s'animi poder fer-ho. Vale. Ara ens apropem una miqueta i vull posar el cas de la Fatarella. Vale? El cas de la Fatarella, jo seré molt positiu en tota la meva presentació, intentaré ser-ho tant com pugui, però el cas de la Fatarella té un punt... La Fatarella és una comunitat energètica existent, d'acord? Promoguda per la cooperativa, vale? Molts de vosaltres segur que la coneixeu, no cal que us expliqui, vaig un 6 aquí. Doncs ja fa primer una instal·lació fotovoltaica per a l'edifici, una segona instal·lació fotovoltaica compartida que arriba a 30 cooperativistes i allà doncs, tenen molta empenta i diuen volem anar més enllà. Cap problema. Apareixen els fons de transició nuclear, fabulós. No, hi ha uns diners que van als ajuntaments i hi ha uns diners que podran arribar a les empreses. Fabulós. Comencem a estudiar i diem, bueno, doncs, vinga, anem a fer un projecte així, una mica grandet. I dissenyem un projecte d'un megawatt de generació fotovoltaica i 2 megawatts hora de bateries. Vale? Això què vol dir? Això vol dir que aquesta instal·lació permet cobrir el 64% de la demanda elèctrica total del municipi. Tot. Empreses, ciutadania, edificis públics, tot. El que hem parlat aquest matí, recordeu, 64% actual, projecció a futur és 22%, però ja entrem en una dimensió important. Aquest projecte es va presentar a la convocatòria d'acció, algú de vosaltres, no, suposo que ja sabeu, bueno, aquí tots crec que coneixem més o menys els fons de transició nuclear, però es va obrir una convocatòria d'acció i van tombar aquest projecte perquè consideren que no és, com es diu això, no és escollible, no? Estem presentant el recurs, mirant de lluitar-ho. Si veieu està una mica pàl·lid el logo de l'Ajuntament, jo us he de dir que quan sortí d'aquí a les 6:30 vaig a una reunió que vaig amb la cooperativa i amb l'alcalde a veure si s'anima a poder donar un cop de mà aquí. No? Estem una mica en estudi perquè ja ho sabem, no? Hi ha unes certes complexitats. No? Però és un cas que us volia explicar, és un cas, però ja és una comunitat energètica en marxa. Aquest cas no cal que l'expliqui molt, que ja l'ha explicat l'alcaldessa aquest matí,
però bàsicament el volia posar com al costat, ja sabia que ho presentaria, com que és un cas molt similar a l'anterior, on aquí sí que hi ha hagut aquest suport, diguem, per part de l'Ajuntament, no? És important en aquests casos també la component que hi ha també per part del teixit empresarial, no? Sobretot en els dos últims, a les cooperatives, no? Quan parlàvem per exemple, amb l'Adrià, no? Aquí amb la gent d'Arca i també amb la Marta, el format de que la cooperativa agrícola sigui l'impulsora de comunitats energètiques té tot el sentit del món, no? Llavors aquí tenim, us he volgut presentar aquests dos casos, un amb una implicació ja forta per part de l'Ajuntament i una que espero que la propera jornada ja es pugui dir, portar altres novetats. No? Vale. Ara, tot això us he explicat casos ja existents i ara, com us deia, no? Al principi, no? L'ordre és al revés que el lògic. No? He anat primer als altres casos, d'altres casos més propers, i ara vaig a dir-vos una mica en un cas encara més incipient que el que tu comentaves, que ja és incipient però ja està molt madur. No? Una cosa que estem fent des de l'OTC, després us explicaré més en profunditat, és fer estudis, acompanyament, no? de possibles comunitats energètiques en la fase que sigui en l'entorn industrials o de polígons. No? L'Ajuntament de Masquefa ens crida i ens diu, escolta, jo vull fer coses de transició energètica, si em permeteu dir-ho així, i què podem fer en el polígon? No, no va ser tan així, no? O sigui, sí que tenien una mica més orientat, no? Doncs dic, va, vinga, anem a centrar-nos en el polígon. Amb quina gràcia, no? Comencem a la part de fotovoltaica, ja ho hem parlat molt, 2 quilòmetres, per mi la imatge gràfica m'agrada presentar-la sempre, no? Això és l'escala, no? Perquè veieu, no? L'imatge que veieu són els 2 quilòmetres, però sí que és cert que primer mirem en el polígon. Vale? Què fem? Pues és molt fàcil, no? Demanem, escolta, voluntaris, dades de factures i fem estudi d'implantació coberta. I fem un balanç energètic. Hora a hora veiem l'energia que es consumeix, l'energia que es produeix, i veiem, pues, en aquest cas, no? 1.400 megawatts hora l'any de consum i podem produir 1.750, que quan ho traduïm hora a hora, que és com s'ha d'analitzar, veiem que més del 50% de l'energia és excel·lent. Bueno, això de 8 empreses. Quan ho traduïm al component econòmic, jo voldria que us fixeu en això. Això són euros megawatt hora o sí, no serien com 12 cèntims al quilowatt hora. Aquest matí s'ha fet una pregunta, una intervenció que deia no, però és que el preu de l'energia és molt baix. Jo anava ja a fer una intervenció, Francesc ja ha dit, ojo. Quan a les notícies, a la guerra de Rússia, no, deien demà a les 12 del migdia el preu estarà 325 kWh, és un megawatt hora, és un rècord, i això era cada dia. Això era mercat majorista. Mercat majorista, després, està el preu a la factura. Les companyies elèctriques, les comercialitzadores, clar, ells compren l'energia del mercat majorista i ens la venen a nosaltres aplicant-li uns càrrecs regulats. Si els hi puja molt el preu, el que diuen és suspendent contracte, que us haurà passat a tots els ajuntaments, particulars, persones, suspenen contracte i et fan nous preus. Si tinc un preu fixe o un preu variable, està alt, i quan comença a baixar el preu, òbviament, les empreses comercialitzadores l'estan comprant barat i te la venen encara, no et diran res. Jo us ho anticipo, vale? Ni que sigui ajuntaments i tal. No. I llavors, què és el que passa? Que quan puja el preu, veiem reflectit ràpid el preu a la nostra factura final, però quan baixa no. I què és el que passa? Nosaltres fem estudis, ja us ensenyem una imatge més endavant, no? Quan projectem el preu a futur, fem uns càlculs de si el preu a l'energia estigués a 50 megas, euromega, i aquí hi havia molts indexats, quan les factures era un mes que el preu de l'energia va marcar un mínim històric de per sota de 30 euros megawatt hora. A la factura final, aquest 30 euros megawatt hora que sortia a les notícies, energia zero, etc., eren 120. Això és important, això és un comentari que tu has fet aquest matí i és plenament cert en factures, això són números reals. A partir de tot això diem, bueno, amb aquests preus el que veiem també és bueno, el que costa fer una instal·lació, fer més números, etc. Un milió d'euros que veieu una mica més a baix, els cost d'operació que no, de tot el que és operar una comunitat energètica, com bé apuntàveu els dos, no? Ja hem fet una exposició detallada també a tot el que hem de tenir en compte, no? Pues tots aquests costos els tenim en compte. Comptem que vendrem l'energia, no si tenim 120, a 95, un preu més baix, perquè és el que projectem a 25 anys, que, no? Encara que pot ser una mica més baix, el preu de l'XM el comptem a 35 en un cas crític, i veiem que tenim una rendibilitat, una tira a 15 anys, que és positiva. Vale? O sigui, això té retorn.
amb preus actuals i sense subvenció. Això és el que transmetem, que és molt important. Això ho diem amb empresaris que el que busquen és el lucre. Vull dir, això és important, eh? O sigui, quan parlava, no, això té retorn d'inversió. Jo fa 15 anys que m'hi dedico d'això i sempre hi ha aquestes pujades, baixades. Una instal·lació fotovoltaica, una instal·lació de generació d'energia, qualsevol, que projectes a 25 anys de vida, no pots esperar que tingui 2 anys de retorn. Això va passar perquè era una anomalia, preus exageradament alts, amb unes subvencions exageradament altes, però això no era normal, jo també ho deia. Eh? O sigui, espero que tingui jornades gravades de quan el preu d'energia està dalt i deia el mateix, no està mai tan dalt. Jo no faré una projecció que tindràs un retorn a 2 anys perquè és irreal. Això ja és més realista, però això què és el que passa? Aquí estem parlant de que hi ha uns excedents molt elevats i aquí és on entrem. Què és el que passa? Quan expandim, i per això és un cas d'exemple molt interessant, que a més aquí està l'Ajuntament col·laborant, no? Llavors, què pot fer l'Ajuntament aquí? L'Ajuntament de moment ha ajudat a posar-nos en contacte amb les empreses, l'oficina fem estudis sense cost també, no? Entrem sense cost, estudiem, i ara no, pues estan en aquest embrió i diuen, bueno, què podem fer? Home, pues, si us sobra energia, l'Ajuntament diu, pues, us puc posar en contacte amb ciutadania i li podeu vendre l'energia. I llavors què passa? Que llavors tenim un equilibri energètic que reduïm els excedents. Podem acceptar que tenim excedents encara perquè els diumenges tindrem excedents i que hi haurà un canvi tecnològic en el futur que encara farà que sigui millor. No el tenim en compte. De fet, ja es pot fer legalment, però després el procés legal de repartir per hores és complicat. Però fins i tot així, ja veiem, si em permeteu, aquí una tira 15-18%. Això, en el món empresarial, jo crec que aquí, no, veieu que fan quasi amb el cap, eh? Això vol dir que per als empresaris això es considera correcte, sense finançament encara, etc. Per tant, el que jo transmeto, o sigui, això són imatges reals de la presentació que s'ha fet als empresaris, eh? És a dir, sense subvencions, amb els preus que tenim ara de l'energia, si fem una bona implantació i repartiment de l'energia, són instal·lacions rendibles sense subvenció, com molt bé has dit. Després que vinguin les subvencions, doncs millor encara podrem oferir preus més baixos, tot serà molt més fàcil, col·locarem més l'energia. Perdoneu, el que jo us deia, aquesta és l'imatge, per mi és molt interessant, a veure si sóc capaç de fer-ho així. A veure, la imatge que veieu a dalt, aquí es veu petit, perdoneu, aquí diu 2007 i aquí diu 2019, això és la mitja del preu majorista de l'energia. Abans de pandèmia, la mitja d'aquells 12 anys era 48 euros megawatt hora. Bé, la pandèmia baixa una mica, després puja una animalada, ara parlen que l'energia és molt barata, però si hi ha un mercat a futurs, això és pública, o MIP, això no és una pàgina web personal de Lector Oriente, això és una pàgina pública d'un mercat de referència per als a futur. I si veiem aquesta previsió, veieu, a 10 anys diu 54 euros megawatt hora, que veieu que s'assembla molt a aquests 48? Bueno, ja, ara si em permeteu, i com crec que anem bé de temps, bé, ara vaig a fer una explicació, part de la nostra feina és la difusió i la formació, ara vaig a fer una petita formació. Com us deia, no? Mercat majorista, on es compra i es ven, aquí hi ha uns preus de cassació, horari, etc. Molt bé. Aquí qui ve? Aquí ve els generadors d'energia, Ascó, Vandellós, la comunitat energètica, bueno, amb un representant, aquí ve tothom, fotovoltaic, excedents. Els grans operadors energètics, la gent que fa grans instal·lacions, ja saben que la seva inversió no la tindran a 2 anys, ni a 3, ni a 4, ni a 5, ni a 6. Fan inversions a llarg termini. I les instal·lacions se segueixen fent. I per tant, ningú s'hi ficarà aquí i la gent segueix i no fuig, si no saben que tindran un retorn. Un retorn que li donarà el mercat majorista. Pues si té aquesta preus entorn 40, 45, 50, 55... I per tant aquests preus són els preus que tenen lògica considerar-se de futur. Vale? O sigui, això és neutre, diguem, i és el que s'ha vist històricament. Sí que s'han vist coses estranyes, però bueno, una pandèmia combinada amb una guerra d'Ucrània, pues, bueno, pot tornar a passar. Llavors aquí entraríem en una lògica que també s'entén molt per part de les empreses, que si tu tens un 30 o un 40% de la teva energia que et ve d'una comunitat energètica d'un preu una miqueta més baix que el mercat, el que tens a més que sigui una mica més baix que el mercat és una estabilitat de preus, que tu ho has sentit jo molt bé. I jo també parlo amb empresaris als que en el 2013 vaig convèncer perquè fessin instal·lacions d'autoconsum individual,
que sembla poc, però fa uns anys d'això, i quan els vaig anar a veure a la crisi d'Ucrània em deien una mica el mateix, em deien, home, perquè hi havia una part que no estava coberta per la seva fotovoltaica, però diu, home, però gràcies que la vaig fer. I ara l'han ampliat, i l'han ampliat una altra vegada, i ara volen anar a ampliar el 100% per la petjada de CO2, i què passa? Que llavors tindran molts excedents, la corba que veien abans, però si tenen la possibilitat de que aquella energia es destini a un usuari que pugui pagar més per l'energia. Jo el que us vull transmetre, que crec que estem d'acord, que en el món empresarial això encara té interès. I en té, igual, no, potser no més que la punta, però encara es manté aquest interès. Òbviament va haver un boom, va baixar, doncs, per desgràcia, doncs, moltes empreses ara han desaparegut, però moltíssimes tenen molta història recorregut, i ho coneixo perfectament des de les cambres, de tota la vida, empreses de tota la vida que segueixen. D'acord? De fet, aquestes són les que segueixen. Quan traduïm aquest cost, com us deia, al futur, el que fem és traduir aquests 53, li afegim els costos de comercialitzador i costos regulats i diem, bueno, doncs el domèstic pagarà en torn a 120, la tarifa 3.0 a 100 i els grans consumidors a 85. Si us fixeu, amb un preu de mercat, o com us deia, de 5.30 que hi havia al febrer i al març, vèiem que la mitja que ens havia sortit en aquell polígon, que són tot empreses, era 118. O 119, em sembla. O sigui, aquesta previsió que fem a futur és realista. I tot així, insisteixo, encaixa. I això per mi és molt important. Per tant, estem avançant, Masquef encara és incipient. Tenim el cas de Gavà també, que els empresaris de Gavà ja estan amb ganes, no, de constituir i avançar. Molt bé. Com deia, estava anant al revés, imagineu que hagués començat per una altra banda i ara us explicaria quins objectius tenim des de l'OTC. No? El que volem fer, la nostra i totes, és acompanyar creació de comunitats energètiques, quelcom tan simple com això, tot i que costi, però bueno, per això estem, no només a l'OTC, sinó que col·laborem, interactuem, no? Aquí veieu, teniu cambra, les cambres, no? teniu aquí consells comarcals, teniu molts de suports, la Diputació de Tarragona aquest matí, no? Pues estem en aquesta, molt enfocats nosaltres a aquesta banda. Assessorant en accions de transició en general, no? Us confessaré, ahir parlàvem amb un empresari de Gavà, no? I em deia, Héctor, ostres, jo és que vull fer ja una instal·lació fotovoltaica perquè a més m'ofereix la companyia de gas una rebaixa de 25.000 euros en el gas i la faig, i li dic, pues fes-la ja, si tens una part de coberta ja faràs una segona fase. Per tant, assessorem en accions, o sigui, no ens obsessionem amb això, o sigui, fem aquest acompanyament amb més coses i en general amb temes de mobilitat, elèctrica, tot el que pugui venir. Formació energètica, ja ho he vist una miqueta, sempre intentem, no? Quan fem les exposicions, explicar i formar perquè la gent entengui les coses, és molt important fer aquesta pedagogia. Durant el dinar parlàvem amb l'Adrià, no? D'una formació a secretaris, no? Que important seria, no? Pues aquesta part, no? També, escolta, anem a formar els secretaris, anem a formar els interventors també, perquè quan el preu de l'energia l'interventor pugui entendre, doncs potser hem de formar, com explicar com es forma el preu d'energia perquè l'interventor entengui que aquí hi ha recorregut. I divulgar casos d'èxit, o sigui, tot el que hem presentat, sobretot al principi, no són coses que nosaltres coneixem i que després exposarem. De fet, a vosaltres us convidarem, segurament si fem alguna jornada, esperem que vingueu a explicar el vostre cas, no? aquesta difusió. No? I per últim, explicar-los qui som. No? Nosaltres som una oficina d'una entitat que es diu Barcelona Catalunya Centre Logístic, que dius, Centre Logístic, sí, és una espècie d'associació amb segon grau de logística, perquè us feu l'idea, la presidència s'alterna entre Port de Barcelona i Consorci de Sana Franca, també formen part el Port de Tarragona, Fimalsa, ens i operadors privats, empreses de transport, que en el 2020 es planteja un objectiu molt, molt senzillet, que és la descarbonització del sector logístic de Catalunya. I en aquest petit objectiu que té, pues, bueno, comença a estudiar, hi ha grups de treball, d'implantació de renovables, de mobilitat sostenible, imagineu el món del transport. I en això, pues, clar, comencen a veure les cobertes de la logística. Clar, la logística s'aprofita el 10% de la coberta en un format molt clàssic d'autoconsum individual, s'ha fet autoconsum compartit, en quin entorn estem, anem a compartir energia, anem a crear comunitats energètiques, estem en aquest impàs i apareix una línia d'ajuts i el que fem és convertir la nostra iniciativa Logistic Green Deal en una oficina de transició comunitària. I ja està, i fem el que us hem dit, donem el suport que us hem explicat, fem el que fem
i us agraïm la vostra atenció. Aquí deixo el correu electrònic de l'oficina, també teniu, bueno, jo crec que és una mica, si em permeteu fer una mica de speech, no? Que aquí veieu el que, una mica d'exemple del que fem les oficines, també tenim l'obligació i el plaer de coordinar-nos entre nosaltres, no? On no arribem uns, anem als altres, no? Fem jornades, fem assessorament, estem per ajudar-vos i poc més, ara fem